Aquest cap de setmana i en plenes vacances de Nadal, els més petits de la ciutat tenen moltes coses per fer. Torna al Festival de la Infància amb més de 120 activitats per gaudir en família. Fins al 4 de gener, al recinte de Montjuïc de Fira de Barcelona, els nens i nenes podran participar en un torneig de minibàsquet, jugar a futbol dins una bombolla gegant, endinsar-se en una selva misteriosa, assistir a tallers de màgia o construir un robot. Propostes molt diverses, aplegades en la Fira Infantil amb més història a la ciutat. I per als que ja es troben en l'adolescència, neix l'XD Young Fest, el nou festival d'oci i experiències multimèdia, també a Montjuïc. Durant les mateixes dates i en el mateix espai que el Festival de la Infància, aquest nou saló disposarà d'una gran àrea per practicar esports extrems, així com d'un ampli repertori d'activitats i experiències per descobrir el més nou en tecnologia, jocs, música electrònica i noves tendències urbanes. I seguim amb petits que estan a l'última perquè arriba una nova edició de Sonar Kids amb 5 dies de música i experimentació creativa. La programació d'enguany està protagonitzada pel pop electrònic del trio franco-japonès Kumisho, amb un espectacle ple de música, llum i imatges pensades per fills i també pares. Però el grup també oferirà un taller de disseny de màscares per jugar de forma creativa. Qui vulgui comprovar com preparen els ajudants dels Reis d'Orient tots els encàrrecs per a la nit del 5 de gener, ho poden fer a la Fabra i Coats. El recinte febril és aquests dies la fàbrica i el magatzem de joguines dels Reis d'Orient. Els finestrals de la façana s'il·luminen per deixar entreveure els darrers treballs dels ajudants. I a l'interior, els nens i nenes poden lliurar la carta per als Reis, comprovar com arriben els carregaments de carbó, com es mobilitza la factoria per trobar algun regal extraviat o com s'apilen amb cura les capses que contenen els regals, amb el nom dels infants a qui s'adrecen. Són dies plens d'emocions a Barcelona. Gaudiu del cap de setmana.